Bon dia, moment en les informacions en occitan. La setmana passada que se celebraren en Sant Celoni les 4 jornades de pobles sense estat d'un país convidat enguany que ha estat en la nostra Occitània. I parlaren Ricard Vilaregut i Aitor Carrera en tot clavar jornades un concert de David Ripoll d'Escampillem i de Marc Sogas. L'equip a Derinfoc no hi ha pas pogut participar en equilibri l'esveniment, tot un que voleríem arregrair de tot cor a la CUP de Sant Celoni petjat d'haver convidat a la nostra Occitània. El passat 6 de novembre que se presentà oficialment en Barcelona el govern provisional de la Federació dels Països IDOC, una representació d'aquest govern occitan que sigui recebida en Parlament de Catalunya i que hi ha una presentació pública en Col·legi de Jornalistes de Catalunya. L'Infoc que curvica l'esveniment. Le gouvernement provisoire de la République fédérale et démocratique occitane, en fait, c'est une idée qui est partie du fait que devait montrer l'exemple et travailler sur des sujets courants de la vie dans le monde, ce qui intéresse le monde, et faire des propostes, parce que souvent le monde critique les États centraux en disant qu'en France, en Italie, en Espagne, ne font pas prou pour l'occitan, mais jamais il y a des propositions à niveau politique, parce que pour boulegar les causes, cal passar al politique. Catalunya sabem bé són de cosins i surtout venen veure els fraires de la Val d'Aran. La legitimitat del govern provisori és simbòlica, però és una legitimitat que és més important que la legitimitat, trobo, dels poders polítics que se són imposats per les armes, per el sang, per el meurtre, que nosaltres som un govern de proposició que se provisori, donc valent a dir que si aquí per fer des proposicions, per pensar i per anar avant, i après la legitimitat vendrà l'esperant a més d'eleccions, veurem que sigui reconegut, i d'ailleurs anem demandar a l'ONU faire passar, provar si és possible, a l'ONU a Genève, una resolució per reconèixer la nació occitana i donc assajar de faire mai democratitzar el terme d'occitan i justament arribar a legitimar la toca del govern provisori és estre un giorn elegiu, com al Parlament de Catalunya és estar elegiu en 32, etc. Per existir, sobretot, per existir, per faire la mostra que l'Occitania és toujours valente, és toujours viva, et que esperem que el poble d'Oc, un jour, pourra avoir una democràcia, com diu per les autres peuples sense estat qui han batallat per la veure. Existeix aquell governament depuis février ou mars de 2004 a Toulouse, que vam fer la proclamació, però és veritat també que aquesta idea fa un camí de nostre ben xifrat per ne fer la nostra república, per la proclamar i per dir també que la legitimitat un jour se farà, però que és veritat que és pas que provisori i dins l'esper que aquest provisori serà el més curt que se pot. Que hem una nació, e donc una nació que ha besoin d'economia per poder existir. Que pensam a utilitzar tot citar, la llengua occitana en economia. Per exemple, a nivell de l'etiquetatge, premo que pensam que els productes que han besoin d'una carta d'identitat. Un produit nacional occità que pot haver una carta d'identitat occitana sus l'etiqueta. E això que permet de comunicar amb el món i que va ajudar a reconèixer oficialment al món sencer l'Occitania. Que hem besoin de posar en plaça lligams per tren, per exemple, i per rutes també, entre Occitania i Catalunya. Promoquem un arc mediterrani que va jugar segurament, inevitablement, un rol important en Europa en els annados venentes. A mi m'ha semblat prou curiós que es presenti a Barcelona un govern provisional occità, del qual no en tenia notícia,
I jo el que em pregunto, i ja se m'ha contestat, és d'on surt aquesta gent, que ja ho he entès, no són gent sortides d'unes eleccions, sinó que és gent sortida d'una voluntat cultural, d'ajuntar-se i de parlar i d'avançar en l'autonomia que jo he entès que els portarà cap a un estat. El que passa és que penso que serà un procés llarguíssim, perquè si nosaltres, que ja tenim autonomia, i quan dic nosaltres em refereixo a Catalunya, arribar a l'Estat ja veiem que serà un procés llarguíssim, ells que primer han de passar per l'autonomia, segons diuen, encara serà molt més llarg. Ha estat un acte reivindicatiu de la voluntat de l'Occitània de mantenir-se i d'arribar a tenir el seu propi estat. Són de diferents mentalitats polítiques, entre elles el Partit Nacionalista Occità, que ara ens diu Partit de la Nació Occitana. Jo penso que ja és hora que els catalans deixem de mirar cap al sud i mirem cap més enllà dels Pirineus per trobar els nostres orígens i les nostres arrels. Els països catalans doncs, estan molt bé, però no deixem de pensar també en els països d'Ocs que formen part també de la nostra història. Per ells nosaltres som un mirall, sobretot el govern d'Aran, i jo crec que els hem d'ajudar a tirar endavant en el seu propòsit. E damb açò, auem agotat en poc temps de què dispausam. Era setmana que ven més damb eth col·lega lenguadocian Manel Zavala. Mentretant, és informacions que continuen en tota la cordelada habitual de ràdios i televisions. En la nostra web, www.occitania.org.info, hi traparats els ligams. Deixats a tutti, ets veroi.